tenim a la fallera major de la ciutat d'Isàtiva, Adriana Pérez Ramírez. Adriana, hola, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, en primer lloc, vas estar en Fitur, que m'agradaria que ens feres una valoració, perquè la veritat que moltíssima gent vos demanava una fotografia. Sí, la veritat que és la primera vegada que Canària i contentíssima per l'acolliment que van tindre i m'han causat gran expectació perquè, clar, veure-nos vestits de fallera per allí uh -huh. pues era un poc raro i representant a la ciutat d'Isàtiva és pues, el que més el que a mi em va agradar. Molt bé, tu eres de la comissió del Carme. Sí. I ha sigut fallera major infantil i... eh, va ser dama d'honor de la fallera major d'Iciativa en el 2001 sí. i fallera major del Carme en l'any 2014. Un currículum gran com a fallera, sí. no? Sí, sí, sí. A veure, per què decidissis presentar-te per a fallera major? Crec que per a qualsevol persona fallera, que de veres entre el sentiment faller, ser la màxima representant de la teva ciutat és un orgull que tens mm. i que vols aspirar a això i ara, doncs, pues, dins de l'estabilitat que tenia, doncs pues, era el moment. Esteu esperant, eh, bueno, doncs, pues, dia de la presentació, quin dia serà? El dia 31 de, de gener, el, el pròxim diumenge. I la relació amb les altres falleres? Especial i molt contenta, hem fet un grup molt gran d'amigues i estan ahí per ajudar-me per al que necessite. Què destaquem de la fallera major infantil? Lo cariñosa que és, és una xiqueta molt encantadora i la meva de viatge. Molt bé. I si sí, m'agradaria pues, que ens els actes que trobem així a les falles associatives. Pues, a part de la setmana fallera, que és del 15 al 20, con, ay, del 15 al 20, com ho sabem, mm. pues, la crida, que és el dia 27 de febrer, que enguany hi ha novetats en ella perquè hi molta més gent i la resta mm -hmm. de les falleres majors de les comissions, en guany per primera vegada va fer-se també un pas doble, el nom d'Olivia i el nom meu, uh -huh. que també he ja, de destacar, i després pues, el ral·li, uh, el, el ral·li infantil, uh, tots els actes de, com de costum. Bé, bueno, i en guany també com a novetat tinguem el, el dinar de Xermanor, que tots els anys era un sopar, uh -huh. i en guany serà un dinar a l'Albereda, eh, serà un dinar popular, que podrem contar uh, amb hinxables, uh, una orquesta que ja amenitzarà de bon matí, uh -huh. i esperem que gaudim tots. A veure, Adriana, perquè tu treballes en València. Sí. Eres abocada, sí, no? Sí, sí. A veure, i en el treball com porten els teus companys que sigues sí la feina de major d'iniciativa? En el treball el prim... només ho sabia la meva companyera d'Espanya, el departament jurídic, i una vegada es van enterar per la premsa de que sí. era fallera major, estàvem tots contentíssims, venien a donar-me l'enhorabona, em pregunten com vas, com ho portes, uh -huh. perquè, clar, compaginar-ho tot és difícil, més estar ben fora. Sí. I ahir, per exemple, que vam estar en Futur, ara mateix de preguntar me què, com va anar en Futur, com ho vas passar i que per al que necessites estan ahir. Està molt contents. Vinga, doncs pues a la gent de totes les comissions. Doncs pues res, que esperem tots gaudir junts, que la Xermanor que sempre està present, que continuï i que anem a gaudir de les, de les valles com toca. Gràcies. A vosaltres. Bueno, pues así tenim a l'altra protagonista, la fallera major infantil, Oli, Olivia Cabezón Cuenca. Ella té tres anys, no? Sí. Estàs en segon d'ESO. Sí, en el Institut Josep de Rivera. I com estàs compaginant? Perquè ja es comences a atendre molts actes, no? Sí, però estic compaginant molt bé. Els mestres ho saben, entonces me deixen un poc de... Sí. Què el van dir els teus companys? Els meus companys, quan se van enterar, no s'ho creien al principi, perquè jo que sé, és molt... Mm. I, i bueno, m'han donat l'enhorabona i estan tots apoyant-me, que li envia fotos i tot. Molt bé. Tu eres de la Comissió República Argentina, no? Sí. Des de quan perteneixes a aquesta comissió? Des del dia després de que vaig néixer. O sigui, sea, de, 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 cuna. Sí. Eh? I tu també ja has sigut fallera major infantil de la teva comissió. Sí, jo vaig ser en el 2014 junta Adriana. Què records tens d'entonces? Tinc sí, molts records, tots molt bonics. Uh -huh. I què destaques tu de, de les falles de iniciativa, però ja per, más, uh, per als joves, per als xiquets? Bueno, destaque eh, sobretot la crida, la presentació i no ho sé, això per a mi són els actes més importants. Eh, mm. vas estar en Fitur, sí. a IR, sí, que pots destacar també, perquè era la primera vegada que anaves, no? Sí, era la primera vegada que anava i només arribar, tot el món, fotos, sí. fotos... Sí. Què, què el dia la gent? Que, que íbamos muy guapas todas, y esa. muy molt guapes, veritat, eh? Me <laughs> M'imagino que un poquet cansadetes, no?, tot el dia allà en el traje de, de fallera. Sí, al final vam acabar molt cansades. Eh? A veure, quin acte és el que més t'agrada a tu? De lo la... que te que venir. Està la presentació, que m'imagine que l'esperes en sí. il·lusió, eh? Sí, però espere la crida, la crida amb moltes ganes. Moltes ganes, no? Sí. Vinga, doncs pues, què dius tu també a, a, la gent de, de totes les comissions, a, a, les falleres? Bé, bueno, doncs pues, és dir que, que al que en el carrer a veure les falles, que és molt bonico, que tenen que participar en tots els actes i, i fer gran la festa de les falles. Molt bé, gràcies. En guant tenim Junta Nova, la Junta Local Fallera, i Alberto Dillana és el vicepresident. Alberto, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ahir vau estar acompanyant les Falleres en Fitur. Sí, efectivament, vam estar en Fitur, passant el dia, sí. i veritat que molt bé. Sí que m'agradaria, ja que no podem anar a parlar avui en el president, com a vicepresident, què destaquen d'esta nova Junta? Bueno, és una Junta molt jove, és una Junta amb moltes ganes, hem intentat... Eh, renovar un poquet, bueno, més que renovar, mm. no, refer molts actes, intentar pel·li la volteta, per que també pues, innovar un poquet en cada coseta. Molt bé. Anem a parlar de les dos protagonistes en guant, de les dos falleres que destaquem d'elles. Que destaquem? Bueno, les dos són falleres de tota la vida, són falleres, mm. són molt falleres, per dir-ho d'alguna manera. Totes elles, no? totes les que són representants que arriben al càrrec de fallers majors, eh, tenen aquestes qualitats, no? són, són, molt falleres, molt actives, participen molt en les seves comissions, han sigut ja falleres majors. Uh -huh. i, I bé, bueno, les botes mateixes les heu conegut i són uh -huh. molt bé. Les okay. les. Ara teniu la, la presentació, però ja en poc temps ja tenim la setmana gran de les falles. Sí, sí. Esta setmana mateixa ja és la presentació, eh, que és diguem, el dia llegues comencem tot, el un acte dels més forts, no? El, el, primer que ja imposem les bandes a les falles majors, i a partir d'ahí hi ha cara falles, ja no tinguem descans, totes les fins de setmana es tinguem alguna cosa, dissabte, diumenge, dissabte, diumenge, fins arribar la setmana, la setmana gran. Així n'hi ha un acte que és només així a Xativà, que és aixa baixada de Sant Josep, de totes les falles en tots anys diuen que és el més bonic. Sí, efectivament. És un acte propi que no, no està en el, en el reste de, de poblacions, vale? és, és, és molt nostre, i la veritat és que és molt bonic. Ese dia és un dia que és de matí, que és molt especial, i a mi també és el que més m'agrada. ja pues per acabar, en representació de, de la Junta Local Fallera, si vol afegir alguna cosa més. Res, no, jo agrair no, a tota la Junta Local, a tots els components, eh, tota la seva tasca, la seva feina, perquè sense, bueno, sense ells pues, no podríem fer tot aquest tipus de, de novetats, este, estos, tots aquests dos canvis, i res més.